I l'última proposta d'esta comissió és la tercera moció que presenta el portaveu del grup municipal de Reiniciem per a declarar Canals com a municipi per la diversitat i en contra de la LGTBI-fòbia. Avant, Vicent. Bé, bona nit a totes i tots de nou. El 17 de maig s'ha instaurat com el Dia Internacional contra l'Homofòbia i la Transfòbia i per això Reiniciem Canals vam aprofitar aquesta data simbòlica per presentar al nostre Ajuntament una moció que pretén declarar Canals com a municipi per la diversitat i en contra de la LGTBI-fòbia. Així com iniciar les mesures oportunes per a que així siga, és a dir, no deixar-ho en una simple declaració d'intencions, sinó que ens empente a fer accions efectives per a aconseguir-ho. El 17 de maig de 1990, l'Assemblea de l'OMS va declarar la desclassificació de l'homosexualitat com a malaltia mental, una data històrica en la lluita per la dignitat de les persones del col·lectiu LGTBI, de totes les persones que tenen orientacions sexuals, orientacions romàntiques, sexes, identitats de gènere i expressions de gènere no normatives i discriminades. Com és ben sabut, abans i després d'aquesta data històrica s'han seguit produint manifestacions de discriminació i de persecució cap a aquest col·lectiu per tot el món. Encara que a dia d'avui segueixen existint legislacions que criminalitzen, persegueixen, condemnen i empresonen homosexuals, bisexuals, transexuals, intersexuals en quasi 80 països del món i en alguns d'ells determinades orientacions sexuals estan castigades amb la pena de mort. A l'estat espanyol, després de diverses dècades de menyspreu, humiliació, persecució, empresonament i criminalització de nombroses persones per la seva orientació sexual i la seva identitat de gènere, s'han aconseguit avanços significatius en el reconeixement legal d'importants drets de les persones LGTBI, gràcies a la llarga lluita que durant dècades han dut a terme activistes i organitzacions socials. Malgrat els avanços, les discriminacions que pateixen continuen en els seus llocs d'estudi, de treball, en el seu entorn social, en els carrers dels nostres pobles i ciutats o fins i tot en les seves pròpies cases. Que hem de seguir avançant en el respecte i la no discriminació cap a les persones LGTBI es demostra en l'alarmant augment de les agressions i altres manifestacions de violència. Al País Valencià van viure 10 agressions homòfobes en 2017, segons el primer informe anual de l'Observatori contra la LGTBI-fòbia, a les quals caldria sumar totes aquelles patides pels qui no s'han atrevit a denunciar, que segons el dit informe només es denuncien el 20% d'aquestes agressions. Reiniciem Canals volem fer del nostre municipi un municipi que aposta per la diversitat, on totes les persones puguen viure lliurement, sense amagar la seva orientació sexual, orientació romàntica, sexe, identitat o expressió de gènere. Per això en la següent moció demanem la declaració de Canals com a municipi per la diversitat, convertint-se així en un poble on cada persona senta que pot viure lliurement sense amagar la seva orientació sexual, engegar campanyes de sensibilització i formació de la societat en general i als instituts i col·legis en particular, impartir formació específica en els delictes d'odi i LGTBI-fòbia a la policia municipal per facilitar l'aprenentatge en les seves actuacions, elaborar un pla d'igualtat que inclou actuacions per a fomentar la visibilitat de les persones LGTBI i la lluita contra la LGTBI-fòbia com a element connex al masclisme, adquirir un compromís per la inserció laboral de les persones trans, dissenyant i implementant un pla municipal donar suport institucional a la commemoració del dia 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, manifestar-la contra raons d'orientació sexual i d'identitat de gènere i traslladar l'acord a les organitzacions socials que lluiten contra la LGTBI-fòbia al nostre àmbit territorial, a la Generalitat i a les Corts Valencianes, així com al Govern Central, President del Congrés i grups parlamentaris de les Corts. Esperem que s'aprovi aquesta moció i puguem fer de Canals un poble un poc més lliure, un poble que mostri obertament la seva diversitat i la seva lluita contra la LGTBI-fòbia. Gràcies. Gràcies, Vicent. Esta moció sí que és original, conforme es va presentar, no ha estat esmenada ni en comissió ni va a fer-se avui, no? Entenc. Per tant, hem tingut tot el temps més que suficient per a poder-la estudiar i es va dictaminar en la comissió. Si algú vol intervindre i si no, passem directament a les votacions. Bé, en aquest cas passem a votar. Vots a favor? Unanimitat. Gràcies.